ja veu la casa del bilingüisme de Catalunya, és aquesta, la gran casa del bilingüisme, on ja ho sabeu, l'acord que hi ha en aquests moments, doncs el que va és un dels primers acords, un dels primers punts és anar a atacar realment el tema del català com a llengua preferent i el que practiquen tant l'alcalde com els ciutadans és realment el bilingüisme, això ja s'està veient. Almenys ja hi ha cartells que hi ha el castellà i el català damunt. Ells van dient que no afectaria res, realment està afectant i realment ja hi ha un procés. Van modificar el reglament, no? No, encara no s'hi han posat. No s'hi han posat, però s'hi posaran, perquè és un dels acords. Però sobretot el que sí que modifiquen són els usos, perquè l'Àngel Ros, president del PSC, s'està acostumant... de Catalunya. S'està acostumant en els seus discursos a utilitzar tant el català com el castellà, cosa que abans no feia. I és evident que això... I el Ros no era l'ànima catalanista del PSC? Era, efectivament. És una d'aquestes qüestions que no acabes d'entendre si és que no te mires de prop la política local, i és que llavors tinc algunes que s'ha venut la llengua per una simple qüestió de tranquil·litat política i personal. No s'ha volgut apuntalar una alcaldia que tenien molt complicada i el preu ha sigut aquest pacte de la vergonya de vendre's la llengua. De manera que fins i tot la seva trajectòria, tot allò que tingui de bo, perquè quan un fa l'alcalde doncs fa coses bé i altres també, però tot quedarà absolutament desvirtuat per una cosa que els alcaldes del Baix Llobregat del PSC no fan. Aquí està. Si el que no fa el Balmont, alcalde de Cornellà, ho fa el senyor Ros. Vol dir, el senyor Balmont mai ha dit que era l'ànima catalanista del PSC, però en Ros sí. I en canvi en Ros fa allò que el senyor Balmont no fa. I encara una cosa pitjor, i és que ha començat a fer veure com a normal un pacte entre Ciudadanos i el PSC, cosa que fa un temps era impensable, doncs ha sigut, diguem-ne, l'escletxa d'entrada i fins i tot... normalitzar-los. Però Javier, i per exemple el senyor Montilla, que tenim allí al Senat, no li ha explicat que Ciudadanos es van fer uns homes criticant el PSC i criticant les polítiques del PSC a favor de la immersió lingüística? No els hi han explicat, això? No, ni tampoc se'n recorden que el mateix Iceta va dir com podem pactar amb aquests que són anticatalanistes, i fa pocs mesos. Però després, per intentar investir el Pedro Sánchez, aquí van anar a buscar va ser a Ciudadanos. Ho dic perquè el relat entre el que es fa, el que diuen en campanya i després el que acaben fent, és molt vergonyós. Vaja, Ros, cavall de Troia, de cavall de Troia d'aquells que van néixer per dinamitar el pacte de les classes populars catalanes, que és l'immersió lingüística. Els Ciudadanos, jo recordo que en un ple van arribar a qualificar el tripartit d'esquerres de govern social-nacionalista, per no dir nacional-socialista, social-nacionalista. És a dir, sempre treien el tema de la llengua, no tenien altra obsessió que aquesta, dient que a Catalunya es persigui el castellà i els castellanoparlants, i que ho feien els socialistes, i ara hi pacten. Això sí que no s'entén, Joan, això sí que és... Ja es va dir al començament, quan feien l'acord, que aquest podia ser un laboratori del que després podia passar a l'Estat. Ja ho hem vist aquests dies allà, no? L'acord aquest normalitzat també entre PSC i Ciutadans. I el pacte d'acord i ficar l'Èrida. També. Aquest 26 de juny vota l'únic canvi possible. Vota Esquerra Republicana.